Continuem i ho fem ara parlant del Peralada, un Peralada que va fer ahir un pas de gegant per mantenir-se a la tercera divisió després de derrotar per 2-0 a l'Igualada, que era el seu rival d'ahir, en un partit on els homes d'Albert Carbó van demostrar que estan en un bon estat de forma. El Peralada va presentar la següent alineació, formada per Aroca en porteria, Carles Puig, substituït per Muritalà al minut 88, Sergi Romero, Micaló, també va jugar Roger Conill, substituït per Josu al 55, Coro, Eric Vilanova, també va jugar Richie, Senyu, que va substituir per ser substituït per Aleix Cavall al minut 88, Arnau Ortiz i Adrià Casanova, que va ser substituït per Biel al minut 82 de partit. La primera meitat va acabar amb el resultat de 0-0 al marcador, i a la segona, al minut 65, Senyu feia l'1-0. Per la seva part, Josu Corrais marcava el 2-0 i deixava els 3 punts al Municipal de Peralada. Després d'aquesta victòria, el Peralada, doncs, que arriba als 29 punts i en té 5 ja d'avantatge sobre el primer equip que baixaria. Per tant, doncs, que tenen els homes d'Albert Carbó un bon coixí de punts. Nosaltres el que farem a continuació serà anar a parlar precisament amb el tècnic d'aquest Peralada, el qual ja tenim a l'altre costat de fil telefònic. Albert, molt bon vespre. Hola, bon vespre, Dani. Bé, ahir un partit en què la primera part va ser bastant igualada, vau anar de més a menys, i a la segona meitat, dos gols i una victòria importantíssima, no? Sí, així és. Com dius, doncs, vam començar el partit molt bé, ja al minut 1 tenim la primera ocasió, i bé, després, bueno, certes imprecisions, no acabem d'estar còmodes sobre el terreny de joc, amb el nostre futbol, sobretot amb el domini de la pilota, i bé, va, arribem al descans amb el 0-0, i a partir de llavors de la segona part sabíem que havíem de demostrar el nivell que veníem mostrant a casa en els últims partits, i així vam intentar-ho fer, i bé, l'encert va estar al nostre favor i vam poder quedar-nos els 3 punts aquí a casa. 3 punts que, si més no, donen molta més tranquil·litat de la que ja teníeu, no? 29 punts, 5 de diferència del primer equip que baixaria en aquests moments, per tant, doncs, un bon coixí, no? Sí, nosaltres, bueno, des del moment en què ens toca viure la fase de permanència, doncs ja ens posem a treballar per intentar salvar l'equip el més aviat possible. Volem sumar de 3 en 3 en tots els partits, sigui com a local, sigui com a visitant, i que no ens entri les últimes jornades amb les opcions de poder baixar de categoria. Estem treballant més que mai per intentar sumar de 3 en 3 i bé, si ens podem salvar la jornada 6, no volem fer la jornada 10. La victòria d'ahir encara fa més bo el punt aconseguit el passat diumenge al Camp de la Muntanyesa, no? Sí, el partit de la Muntanyesa, la veritat que considero que vam fer molt bon partit. Vam tenir diverses ocasions. A la primera part podíem haver marxat amb 0-3 a favor, però bé, la segona part se'ns va posar en contra, i a partir d'aquí, doncs, l'equip va tenir molt bona reacció i vam aconseguir els últims 5 minuts, doncs, esgarrapar un punt, que la veritat que és un camp molt difícil i on l'afició i els jugadors, bueno, apreten moltíssim. I bueno, sabíem que aquesta setmana com a locals havíem de guanyar com fos per fer valuós, doncs, el punt que vam aconseguir la setmana passada. I això que no para, la setmana que ve un partit, un dels desplaçaments més llargs, com és el Camp del Valls. Com preveus l'encontre? Doncs mira, ara des d'avui ens posarem a mirar el Valls. Ha sigut un rival, bueno, que està a l'altre grup i no el tenim controlat. Però bé, ara ahir vam acabar amb l'Igualada i des d'avui ens posem a treballar amb el Valls. Està clar que, com tots els partits de la categoria, serà complicat, però bé, nosaltres amb les nostres armes intentarem anar a Valls per intentar sumar 3 i fer encara més coixí. Ja per acabar, ahir va debutar un noi del filial, l'Aleix Cavall. Com vas veure'l? Com el vas veure sobre el camp? Bé, l'Aleix és un jugador, doncs, que s'ha format aquí a la base del club, i és un nano que porta treballant l'any, bueno, ha estat en dinàmica
en dinàmica primer equip des del primer dia de pretemporada, i el nano està creixent, està treballant, i bé, es mereixia l'oportunitat, i tant de bo que en tingui moltes més. Doncs Albert Carbó, míster de Parlada, moltes gràcies per atendre'ns, molta sort, i esperem que pugueu tornar de Valls també amb una bona victòria. Perfecte, moltes gràcies, Dani.